Una de les principals premisses al món de la comunicació és que no es pot no comunicar. No comunicar també és comunicar. Per tant, sempre estem comunicant d'una manera o una altra. Això pot ser un problema o, en tot cas, també pot ser un factor altament positiu. Què s'ha de fer per comunicar i per comunicar bé? Explicar la nostra pròpia història. Qui millor que nosaltres que explicar la nostra història? Doncs som nosaltres mateixos. Per què? Perquè tenim els ingredients. Qualsevol persona, qualsevol institució, actua ja avui com un propi mitjà de comunicació. I qui té aquests ingredients per comunicar millor i més clarament? Doncs nosaltres mateixos. Clar, primer, què és el que haurem de fer? Saber què volem comunicar i després com ho volem comunicar. Som nosaltres i no d'altres qui pot fer, qui pot explicar la seva pròpia història. Som nosaltres els que ens hem d'explicar, som nosaltres les persones, les institucions, les que s'han d'explicar per saber què fem i com ho fem per arribar molt més clarament. Com dèiem abans, no es pot no comunicar i la millor manera d'explicar-nos és explicar-nos nosaltres mateixos, perquè si no ens expliquem nosaltres mateixos, sempre ens acabaran explicant els altres.